Bé, avui, amics i amigues, tenim aquí en Xavier Roca. Xavier, què tal? Com estàs? Com esteu? És el director de l'Oficina de Comunicació del Bisbat de Girona, un gran amant de la Mare de Déu de Núria, que surt, Xavier? Sí, jo és el primer que vaig anar a buscar, Si sortia la Mare de Déu de Núria vaig anar cap al 8 de setembre i a veure si la tinc aquí. I efectivament, 8 de setembre, Mare de Déu de Núria, a més, hi dediques una foto de la imatge de la Mare de Déu de Núria, per tant, molt content. A més, uns dies abans, el 31 d'agost crec que l'has posat, hi ha la Mare de Déu de les Fonts de Salitja, que també em toca de prop. I tant, perquè tu ets de Vilobí, Sí, molt content. De Sant Feliu, però vius a Vilobí. De Sant Feliu, però visc a Vilobí. Bueno, què t'ha semblat el llibre, va? Bé, de fet el tinc a la tauleta de nit, tal com recomanes, per tant, he fet cas a les teves recomanacions i allà està. I bueno, doncs mira, vaig començar, em sembla que era el 25, o sigui el dia de Nadal, doncs cada dia a consultar l'advocació a la Mare de Déu que havies posat aquí dintre. 53 advocacions de la diòcesi de Girona, per tant, un llibre altament recomanable de l'Àngel Rodríguez Vilagran, els 365 dies amb Maria, de l'editorial Claret. Molt bé, Xavier, gràcies, que vagi molt bé tot. A tu, que vagi I bon bé. any. Igualment.